agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Comencem setmana i així estem en el test de magazine. Comencem una setmana molt excepcional, perquè estem en falles. Sí, entre agost i setembre sembla raro dir que estem en falles, però ja sabem que així a Gandia, com en altres localitats, de l'1 al 5 de setembre se celebraran les falles. Per això, avui ja n'has començat a eixir al carrer els ninots de falla, evidentment. Així és que, per davant, molt de treball, sobretot per a les forces de seguretat, voluntaris de les diferents entitats, però sobretot, per davant, una setmana per a disfrutar. La persona que ens acompanya avui en el programa, en el test de magazine a Telesafor, no s'estrena com a faller. Ell porta 15 anys com a faller, però sí que s'estrena. S'estrena en aquestes falles com a alcalde de Gandia. Estem així, en el seu despatx, en l'oficina de l'alcaldia, parlem amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel, molt bona vesprada. Què tal, bona vesprada? Bueno, per fi, arribat a les falles, se fa raro, a finals d'agost, parlar de falles, no? Sí, avui anàvem pel carrer a l'inici del que era aquest dispositiu que s'ha encetat este matí, i veiem una imatge infreqüent, que era una imatge més pròpia del mes de març, això de començar a muntar tot el dispositiu, tota la intendència, en col·laboració, com tu deies, amb tots els cossos i forces de seguretat de l'Estat, amb els voluntaris, amb les brigades de l'Ajuntament, per a que avui començarà aquest trasllat dels monuments de cara a la planta de dimecres. És infreqüent, però jo crec que també era necessari, recuperació emocional i ja sabeu que també continuació del cicle econòmic, que crec que és el que motiva que fem falles en setembre. I com afronta Gandia aquests dies de falles? Amb els ulls ben oberts, amb tranquil·litat, confiança del compliment de les mesures anti-Covid, com s'afronta? Sí, nosaltres tenim confiança en el compliment de les mesures i demanem que se persevere en la protecció individual i en la protecció de la resta, i crec que s'ha treballat per això. Jo crec que el col·lectiu faller ha demostrat de sobre que és responsable, va tancar el primer, ha complit les normes que se'ls han imposat pràcticament sense un però, i crec que contribuiran, tenen un coordinador al Covid, de fet, que ha fet una formació amb la Junta Central Fallera, amb la Junta Local Fallera de Gandia, per a que les mesures de contingència es complisquen. No estem demanant-los altra cosa que, en el cas dels encontres socials dins del que són els recintes de falles, perquè no hi haurà ni casals ni carpes, s'assimilen a les normes de l'hostaleria i que després en les desfilades, a banda de les mesures de distància i de protecció, també hi hagi una mascareta obligatòria, tant per al que vagi a veure l'acte com per a que el mire. Però jo crec que aquesta prova és una lliçó i jo crec que sabrem estar a l'alçada del repte i sabrem donar una lliçó a tot el món que ens mira. És pràcticament la primera celebració popular d'Europa que torna i a més ho fa en unes circumstàncies especials. Ja sabeu que vam dir que això de celebrar no casava massa bé amb l'esperit del que se pretenia fent falles en setembre, que el que preteníem era tancar un exercici en dignitat per a les falleres, per a les falleres majors, les reines de la falla, però sobretot també que continuara el cicle econòmic de sectors que vivien directament de la possibilitat de fer festa, que en Gandia ja sabeu que no és menor aquest percentatge de sectors auxiliars que giren al voltant dels oficis artesans i patrimonials de les falles i que feia 16 mesos que no tenien pràcticament ingressos, amb el que això suposa per a la viabilitat de tots aquests negocis. El que s'ha plantejat és no una celebració a l'ús, no anem a veure grans afluències, no anem a veure verbenes, no anem a veure grans concentracions de persones, al contrari, les hem d'evitar i hem posat, junt a la Federació de Falles, tots els mecanismes per a que això sigui així, per a tractar d'evitar-ho. El que anem a buscar és una celebració distinta al mode en què hem viscut
socialment estos mesos. Crec que si hem fet una volta ciclista a Espanya podem fer una celebració de les Falles de Gandia, això és assimilable, i crec que igual que les altres celebracions o els actes culturals que està organitzant l'Ajuntament de Gandia, som capaços de fer unes celebracions en el carrer adaptades a este temps que vivim. Avui mateix s'ha presentat en roda de premsa les mesures especials, no?, de cara a les falles, mesures per a garantir la seguretat. Si de normal les falles, amb aquesta massificació que comporta el moviment de persones, hi ha un sobreesforç per a garantir la seguretat, ara encara més un treball que continua durant aquesta tota la setmana. Sí, però jo vull posar un exemple perquè se vegi la diferència amb unes falles a l'ús, unes falles normals. Qualsevol persona que no estigui enregistrada no pot participar de les activitats. I això és una diferència elemental perquè pràcticament fins al mateix dia en Gandia, l'ofrena, per exemple, que és un dels actes més multitudinaris, era possible inscriure't en la comissió en la que volies eixir i participar de la desfilada. Si esta setmana no hi ha un registre previ, qualsevol persona que vulgui fins i tot seure en els recintes tancats dels fallers no va a poder-ho fer, perquè necessitem monitoritzar, registrar pràcticament al moment qui participa de cada activitat. Eixa qüestió de contingència ja ve fent-se des de les primeres activitats culturals que va plantejar l'Ajuntament de Gandia, i després hi ha circuits, hi ha moments de les activitats, per exemple l'ofrena en la plaça Major, on hi haurà una restricció absoluta de públic per a evitar aquestes aglomeracions. Són inevitables les persones que vulguin veure-ho, i està bé que ho vegin en el que és el recorregut de la desfilada, però no podrà haver grans concentracions de persones en el moment, per exemple, de l'ofrena o de l'entrega de premis, que serà absolutament tancada al públic, a no ser que uno s'hagi inscrit prèviament o siga president o reina de falla. Crec que el dispositiu de contingència que ha treballat la Federació de Falles en aquesta mesa de seguiment autonòmica, on s'han marcat les normes marc que hem aterrat a Gandia, s'ha fet exemplarment bé, i després hi ha una corresponsabilitat a aquest esforç des de la policia local, des de la coordinació de la policia local, de la regidoria de Falles i de tots els equips i la intendència que ve treballant pràcticament fins al dia 6 de setembre. Aprofitem per a recordar que també un any més de l'Esafor, siga com siga, no deixa d'estar al costat del col·lectiu de les Falles, i ho dic jo per insistir en aquest aspecte de seguretat i intentar anar per a que es massifiquin els espais des de casa, perfectament, amb Telesafor, per streaming en la web telesafor.com podran viure les mascletades, la crida, sense el pregó, la crida, els premis, l'ofrena, la crema, i tot en HD, en alta tecnologia, per la qualitat de la imatge que s'ho mereixen els telespectadors. Jo voldria també destacar, vostè com a màxima autoritat política municipal, reconèixer també aquesta implicació del col·lectiu de les Falles, perquè són els primers que volen, perquè molta gent ha rebut moltes crítiques infundades, ells són els primers que volen que la seguretat estigui garantida. I van a treballar, jo crec que de manera impecable, perquè això siga així, perquè se preserve tot el que és la contingència i la seguretat. Jo crec que els fallers no són aliens al moment que vivim, han patit com ningú. No hi ha les restriccions de la pandèmia, les normes, tot el món ens hem hagut d'adaptar a la normativa de cada moment, a la situació de cada moment, a l'evolució de la incidència, que ha tingut pics de pujada i pics de baixada tots aquests mesos, però jo crec que hi ha circumstàncies noves que faciliten que tornem progressivament a la normalitat. Primer, que necessitem una recuperació emocional que s'unisca a la recuperació econòmica que ja busquem de la societat. Després, que en aquesta recuperació emocional que deia jo, vaig a també un ànim de recuperació anímica de la societat, de tornada progressiva als nostres hàbits, i que ningú pense que serem tan frívols o que serem tan aliens a la realitat de la societat que puguem plantejar com a Ajuntament de Gandia que uno pugui tindre llibertat absoluta de moviment o llibertat absoluta de comportament. Ni ho pensen els fallers, ni ho pensa la societat, ni ho pensa ningú, perquè els fallers també són societat i l'Ajuntament de Gandia també és plenament conscient del moment en què vivim. No estem demanant unes festes expansives, i jo vull deixar molt clar que passarà molt de temps fins que tinguem unes celebracions normals o unes celebracions a l'ús, molt de temps, perquè ens anem a adaptar a un ritme de vacunació que no sabem si requerirà d'una tercera dosi, encara que avança molt bé, i perquè les normes de contingència i de protecció s'hauran de mantenir uns mesos fins que aquesta immunitat de grup s'hagi assolit d'una manera efectiva. I crec que en aquest trànsit serem capaços d'entendre perfectament que no estem buscant una situació de frivolitat o una situació d'incompliment de les normes. Al contrari, que hi hagi activitats noves, no molt distintes, per una altra banda, les que ja ha plantejat l'Ajuntament quant a activitats culturals. En mesos pitjors d'incidència hem fet activitats com, per exemple, el Festival Mira. Ens ha de fer perseverar en les normes, perseverar en la protecció. Jo crec que això
tot el món en Gandia ho té clar i l'Ajuntament de Gandia serà el primer que ho exigisca. José Manuel Prieto, estem en el despatx d'alcaldia, el seu espai de treball com a alcalde de Gandia, però jo crec que només durant uns minutets es parlarà del col·lectiu de les falles en primera persona del plural. Perquè dèieu al principi, vostès feies des de fa 15 anys? Pràcticament des dels 18 anys, als 17 vaig anar a la falla i als 18 em vaig apuntar, jo crec, sí. Suposo que viu com el que més les falles durant tot el test de regidor, que ja fa uns quants anys, de seva implicació política, tens per a viure les falles, però aquestes seran les seues primeres falles com a alcalde de Gandia. Suposo que això ho ha pensat. Pues seran unes falles atípiques també per a mi, perquè són cert les primeres falles en la responsabilitat d'alcalde, no molt distintes de la responsabilitat institucional. Jo he sigut 6 anys regidor delegat de falles i això m'ha permès, a banda del contacte amb tot el col·lectiu, de la coneixença de persones molt interessants, històries molt interessants, tradicions de les comissions que paga la pena reviure i recordar, m'ha permès una agenda institucional molt plena. És cert que prescindim de la nit, sabeu que mantenim el toc de queda, no hi ha verbenes, no hi ha discomòbils, no hi ha activitat de nit, amb la qual cosa això de llevar hores de son, per sort, aquestes falles no ho tindrem, però bueno, tenim una altra manera de viure-les, un altre horari per a poder gaudir-les i hem de constrenyir un poc més l'agenda per a poder arribar a tot i intentar estar amb totes les comissions falleres. Clar, hem demanat grups bambolla per a poder dinar o sopar, amb la qual cosa nosaltres no trencarem aquests grups bambolla, però bueno, sí que podrem estar en un contacte tal com ens permeten les normes, ho intentarem fer almenys amb pràcticament totes les comissions de Gandia, en les activitats comunes que tenen i també en les individuals. I d'altra banda, viure-les com a alcalde és un absolut privilegi perquè aquesta part de contacte amb el carrer, que és el que a nosaltres ens agrada, és impagable quan s'aproximen unes festes de retrobament o unes celebracions populars de retrobament, com sempre han sigut les falles, enguany d'una forma distinta, però bueno, també en això hem adaptat totes les nostres rutines a aquesta pandèmia. Clar, anava a preguntar-li si ja s'ha marcat en la seva agenda de faller, no la de l'alcalde, els temps un poc de desconnexió, però tampoc és precís, no?, desconnectar de les dues, perquè com a alcalde, el que acaba de dir, ja està immers, submergit en el món de les falles, és una barreja completament compatible. És impossible desconnectar. Sí. I jo crec que aquests dies no estan per altra cosa que per a intentar parlar amb tot el món, polsar totes les opinions, veure també tots els estats d'ànim, dels que són fallers i dels que no ho són, i també esperen que en la retrobada de les falles pugui haver una certa esperança de poder alçar-nos, no? Que crec que és una metàfora ben fallera i ben lligada a aquest esperit que tenim com a poble valencià, el de superar sempre les adversitats. A poc, que ningú pensi que anem a fer, com ja deia abans, una posada sense límits a aquest fre que hem tingut aquests mesos. La tornada serà progressiva, però era important també que aquest missatge de normalitat, aquesta lliçó al món que dona València en general, poguera arribar de la mà de les falles que necessiten cremar, que trauen 17 mesos després els seus monuments al carrer, que han sigut 17 mesos duríssims. Jo els he viscut majoritàriament com a regidor delegat intentant conciliar la paràlisi absoluta de moltes activitats econòmiques com moltes altres en la societat, i crec que aquest missatge de normalitat va també en el fet de que sabrem demostrar que sabem fer bé les coses. Jo crec que si les falles han decidit fer-se en setembre, si les autoritats sanitàries han autoritzat que se puguen fer en setembre, si les falles de Gandia han votat, perquè això ho han votat elles dins de la seva capacitat d'organització, que volen fer-se en setembre, és perquè saben estar a l'alçada del repte. El president de la Federació de Falles del Mogadiam es va fer una reflexió en una entrevista amb el nostre company Enrique Bodí, que aquestes les falles normalment són gent al carrer, massificació, actes multitudinaris, és un aspecte important, fonamental, de les falles que no anem a viure, i això farà que el valor patrimonial agafi més pes. Valor patrimonial hi ha, de diferents literaris, els mateixos monuments. Vostè com a poeta, m'ho va permetre, és molt conscient d'aquest valor patrimonial per la part literària que li pertoca de les falles. De fet, en l'expedient de la UNESCO on es reconeixia les festes com a patrimoni material de la humanitat, venia l'obligació de preservació dels elements patrimonials de la festa. I jo crec que igual que hem tornat la mirada en la pandèmia a aspectes que no sempre solíem tindre en compte, també les falles d'enguany han servit per a centrar la mirada de la celebració en el que realment és important. Què s'ha fet enguany? Uno no pot fer sopar-se al seu casal, sabeu que els casals van estar tancats fins i tot per activitats administratives fins fa unes setmanes, i aquests dies no anem a permetre activitats dins dels casals, estaran els fallers a l'aire lliure, igual que una persona que vol anar a una terrassa a prendre un refresc o a sopar.
Això vol dir que hem tornat la mirada al llibret. Les falles han fet un llibret, encara que fora de manera digital, amb tot el món que està disposat a col·laborar, i sabeu que ahir Gandia treballa una vessant cultural importantíssima des de fa moltes dècades, a més d'una manera pionera, i al monument, que són les dues coses que una falla, per ser falla, està obligat a fer. Fer un llibret i plantar un monument. I crec que això va en la línia del que deia aquest expedient de preservació dels elements patrimonials de la festa. Per què som patrimoni de la humanitat? Perquè hi ha una transmissió a generacions d'uns elements i d'uns oficis. Pense, per exemple, en els indumentaristes, en els orfebres, en els artistes fallers. No hi ha país del món que tinga un ofici com el d'artesà faller, que treballa l'artesania de la fusta i ara d'altres materials per a confeccionar monuments i poder cremar-los. Quants milions d'euros mou aquesta economia? I crec que hem tornat també ahir d'una manera positiva la nostra mirada. Està bé que siga així. El que està clar és que sí o sí ha estat una decisió encertada el decidir fer falles i que Gandia hagi optat per seguir aquesta idea. Sí, a més era en pilot. El que passa en les falles determinarà el que puga passar en la fira, el que puga passar en les properes celebracions. Per què? Pues perquè hem posat en marxa dispositius que, com en tot, en una pandèmia són també inèdits per a nosaltres. No havíem desenvolupat unes falles en pandèmia i perquè anem a demostrar que sabem fer bé les coses. Jo crec que ho demostrarà el col·lectiu faller i ho demostrarà la ciutat en el seu conjunt. I crec que això determinarà també de quina manera puguem fer la fira i festes. Sabeu que venim repetint el missatge, i jo vull tornar a dir-lo així, que 4 setmanes en evolució d'incidència són moltes setmanes, poden passar moltes coses, que anàvem a mirar setmana a setmana què és el que es podia fer. D'aquesta forma, les normes de les falles no han estat clares fins a la mateixa setmana passada, i això ha obligat als nostres equips de protecció i de seguretat a treballar pràcticament al dia amb l'esforç que això suposa, i tal com es desenvolupen les falles, farem amb la sèrie de celebracions que tenim en marxa a partir d'ara. La itinerància està permesa des de fa uns dies, tornem a aquests passacarrers que fa una setmana encara no estaven permesos, i de la manera en què funcionen les falles seran pilot per al que puga vindre després. Jo crec que això serà una prova també per a la ciutat i per al desenvolupament d'activitats en pandèmia, perquè crec, i sóc un convençut, ho hem defensat aquests mesos, que és possible combinar seguretat, protecció i també normalitat i economia, que crec que és el que hem de començar a generar en la societat. Tenint en compte que l'any passat no teníem vacuna, era impensable poder parlar d'aquest tipus de celebracions, però anem a assolir en uns dies la immunitat de grup, l'objectiu de vacunació que ens havíem marcat, que anem a tornar a començar, jo crec que en uns mesos, a veure com fem per a la vacuna de record, si és que té que haver vacuna de record o no, i que en definitiva crec que assolim els estàndards de protecció que ens havíem marcat per a aquesta arribada a la normalitat. Això vol dir, en el que acaba de dir vostè, que tenen completament assumit que de cara a la fira i festes, encara tenim les falles per davant, però ja us comencem a fer referència, van a continuar reunió, més reunió, més reunió, fins al dia abans que arriba la fira i festes per adaptar-se a al que tenies en aquest moment. Absolutament. Nosaltres hi ha formats que ja sabem com van a fer-se, per exemple, els concerts. Els concerts són possibles amb la gent sentada, amb reserva prèvia d'entrada, compra prèvia d'entrada, amb les distàncies. Ja hem demostrat que això es pot fer en alguna activitat com els concerts. Ens preocupa i modularem un poc més el flux de persones, els espais transitats. Així que ja sabem també que, per exemple, les activitats de teatre que les teníem al carrer anem a traslladar-les a espais oberts però tancats, vull dir, espais a l'aire lliure, però on serà imprescindible o bé un registre previ o bé una manera d'accés amb identificació per a poder participar d'aixòs espectacles. De la resta del desenvolupament de la fira, pràcticament fins als últims dies anem a estar treballant en funció de com vaig a la incidència, de com estiga la situació i de quina siga la normativa de cada moment. Vull insistir en el mateix missatge, que uno no espere una fira normal. No va haver una fira normal, no va ser una fira com la coneixíem. I si em permets l'expressió, serà més fira que festes, perquè pràcticament la part festiva està absolutament descartada. Anem a centrar-nos en el que puguem fer de fira, tenint en compte que a més enguany és el 150 aniversari de la primera constància escrita del nostre personatge del Tio de la Porra. Fàcil, que dèiem. Ja per acabar, Prieto, voldria que, ja és el missatge, en la línia de ser sentit comú, del trellar, de la responsabilitat, un missatge que barrejant com a alcalde i com a faller. Bueno, jo crec que el missatge efectivament és el de la responsabilitat, la mateixa responsabilitat que hem tingut tots aquests mesos de pandèmia, el fet de protegir-nos nosaltres per a saber protegir també a la resta. Hem de perseverar en les normes de protecció, estic convençut que ho anem a fer, i hem de gaudir amb trellat, que és el que hem fet sempre i el que crec que tornarem a fer ara. I sense dubte, i el més elemental, és el d'estar a l'alçada del repte. Jo crec que sabrem demostrar aquesta confiança que se'ns ha donat
amb la capacitat de poder organitzar falles i que amb responsabilitat sabrem donar una lliçó, sobretot perquè aquesta porta que obrim ara serà el camí que puguem transitar cap a la fira i festes, cap a la normalitat, i jo crec que sense dubte cap a aquesta plena recuperació social, econòmica i emocional de Gandia, que és el que busca este govern i el que crec que anem a assolir estos mesos. Perfecte. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, moltíssimes gràcies. A disfrutar en coneixement totes i tots de les falles i ja parlarem de la fira i festes. Clar que sí, temps tindrem. Gràcies. Posem nosaltres el punt final des del despatx d'alcaldia de l'Ajuntament de Gandia, parlant amb l'alcalde de la ciutat ducal, José Manuel Prieto. Recorden, ací en Telesafor, arranquen ja avui, és 19:06 al carrer, però poden viure en directe des de sa casa, tranquil·lament, ben sentadets en el sofà, directes. Podran veure totes les mascletades en directe des de Telesafor. També la crida, els premis, l'entrega dels banderins, l'ofrena i la crema, tot així, en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com. Sabem que el fet de ser emetre també per streaming va permetre que molts casals, molts fallers, instal·len pantalles de televisió en els seus casals i ells fora podran veure i disfrutar d'aixòs directes. I tot en imatge d'alta qualitat, en HD, perquè vostès s'ho mereixen. Així és que, si volen, tenen l'opció de viure les falles de Gandia a través d'esta casa. Gràcies per acompanyar-nos i fins a demà, pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.